A continuació, per fixar la seva posició, té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Perdó. Serà després, sí, és de menor a major. Sí, ara ho acabo de comprovar. Pensava si és que havia presentat esmenes i no hi era, perdó. Disculpi, senyor Laporta. Bé, moltes gràcies, molt honorable presidenta. És clar que per la prosperitat d'un país les seves infraestructures són necessàries pel creixement econòmic del país. Tenir unes millors infraestructures, més infraestructures. A l'aeroport de Lleida-Alguaire té mancances, aquí s'han posat de manifest, i el que és clar és que aquestes mancances, a part de la conflictivitat que pot haver-hi amb els operadors, o amb l'operador, en aquest cas amb Ryanair, doncs també és cert que hi ha, des del punt de vista diguem-ne més objectiu, o en el sentit ampli, tenim una Catalunya que aporta molt més al Producte Interior Brut de l'Estat que el que rep amb inversions de l'Estat en infraestructures, i això afecta negativament a la nostra economia, al nostre progrés i a la nostra competitivitat. Estic convençut, molt honorable conseller, que això sou conscient. Amb Ryanair ja vaig manifestar en aquesta tribuna el que crec que s'havia de fer, el que esteu fent, de renegociar aquest acord partint de zero, i sí que és cert que aquestes empreses privades, quan els seus directius veuen que el país pateix manca de competitivitat, són reticents a l'hora d'oferir serveis. Crec que això no és culpa dels catalans i les catalanes, que sempre ens hem destacat per el nostre esperit emprenedor, i sí que és culpa que no disposem d'eines ni de recursos per ser més competitius. En qualsevol cas, el diputat que presenta la moció, felicitar-lo perquè és una moció consensuada, que jo m'afegeixo, per suposat votaré a favor, però dir-li que en el punt quart, que fa referència a instar el govern a que adopti reformes legislatives per ampliar les competències dels aeroports catalans, home, la seva vinculació amb el partit que governa l'Estat, que ja porta, si no m'erro, 7 anys, crec que en lloc de demanar l'ampliació de competències s'hauria de demanar ja el traspàs absolut de la gestió dels aeroports catalans a la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats.